l'escola de música tenim dues franges dins d'aquestes 12 hores on els nostres alumnes hi participen i després ja tota la resta són dels grups. També tenim escoles de música de Maresme que hi participen i després ja són grups de Girona i Barcelona. Estem parlant doncs, de música moderna, pop, rock, diguem-ne funky, grups vocals, jazz, o sigui, versions, estàndards. Inclús doncs, tenim com bandes de carrer, grups de percussió, de cajón. Aquestes iniciatives que venen ja sigui del teixit associatiu o en aquest cas del teixit empresarial de la ciutat, doncs, i més d'aquest tipus, d'aquest caire, que són que donen un plus o que donen un punt de diversitat i de qualitat en l'activitat que ja hi ha regularment a la ciutat, doncs des de l'Ajuntament òbviament no podem fer res més que donar-hi recolzament.